Hi ha que aprovar la urgència de la primera moció per a la prevenció o intervenció en el bullying o assetjament escolar. La urgència queda justificada per el propi contingut de la sessió, de la moció, perdó. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar l'urgència? Com el text està consensuat, llegirem l'acord. La segona proposta, únic, que l'Ajuntament de Vinaròs ha de tindre una intervenció complementària en la prevenció d'aquest problema. En aquest sentit, proposem a l'òrgan competent que s'impliqui a posar en marxa iniciatives que contribuïsquen a pal·liar aquest problema, entre les quals haurien d'estudiar les següents. Organitzar durant el curs activitats de divulgació dirigides a docents, famílies i alumnes per a facilitar la detecció de l'assetjament escolar o bullying i ciberassetjament en totes les seues formes i com afrontar-lo, tot formant en la resolució pacífica dels conflictes i en la tolerància i també privilegiant la mediació escolar com a forma de resoldre. Llançar una campanya de sensibilització dirigida a la comunitat escolar i a la població en general. Dissenyar un pla integral de prevenció de l'assetjament escolar que es pugui implementar als centres escolars del municipi. Estudiar la possibilitat de posar en marxa un servei d'assessorament especialitzat mitjançant una línia telefònica gratuïta o a través del servei de l'Oficina Municipal d'Atenció al Ciutadà, del Servei Social, del Gabinet Psicopedagògic o del nou servei de mediació destinat a prestar atenció i orientació a les víctimes. I les persones representants municipals en els consells escolars del municipi presentaran informe anual davant aquesta corporació amb totes les incidències detectades en relació amb l'assetjament escolar, així com les mesures adoptades i noves propostes d'intervenció. Però, rapidet, què vols fer? Vostè no respecta mai els acords de la Junta de Portaveus, No, però és només una cosa que volia fer referència que, efectivament, igual que en el govern anterior absent, se va fer algun tipus d'activitats, vull dir, alguna xerrada, com ara també s'ha programat alguna respecte a l'assetjament, però trobàvem que això una mica ampliava l'espectre d'acció. Gràcies. Gràcies. Passem de l'Hisparis a la votació de la moció. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar? Queda aprovada. Passem a la segona moció. És la moció en relació amb l'avaluació cadastral de construccions agràries en sòl rústic. N'hi ha que votar la urgència, que queda just. Sobre consideració de construccions. Segon, instar el govern a incorporar l'existència de la diversitat d'hivernacles en la informació de classe de cultiu, vinculant-la pròpiament al cultiu. Tercer, instar el govern amb una modificació en aquest sentit de la circular 030407 de 7 de maig sobre procediment de valoració de construccions en sòl rústic, així com de qualsevol altra normativa que es vegi afectada per aquesta modificació. Quart, que l'Ajuntament de Vinaròs estudia aplicar el coeficient més baix possible sobre les construccions agrícoles, ramaderes i forestals del terme, així com revertir aquest impost al món rural. I quin, fer arribar els acords al Ministeri d'Hisenda espanyol. En aquest cas passem a la votació, si les pareix. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar? S'aprova la moció i entrem en el punt desè, pregs i preguntes. Maria Dolores Miralles. Gràcies. Vaig a ser molt breu. Jo vaig a fer les mateixes preguntes que li vaig fer a l'altre plenari perquè me les han tornat a fer arribar. Ho sento, però és així. No se mos ha donat resposta i per la qual cosa les tinc que tornar a comunicar. La primera va ser sobre el País Salines, que ja sabem que vencen en el mes de març, i entonces el que passa que s'estan los afectats per aquest espai. M'han preguntat i m'han fet arribar altra vegada si s'han posat en contacte amb l'Ajuntament, l'urbanitzador, quines intencions porta, si té decisió de continuar o demanar la pròrroga. I aleshores és la veritat que estan un poc a l'expectativa perquè molta gent està pendent de fer unes coses o unes altres. I l'altra cosa també, la veritat, el forat que estava del PP, perquè també m'ha fet arribar ja fa més d'un mes, l'altra vegada ja ho vaig fer arribar al senyor Valls, a l'obra de les Angeliquis, que van prendre una toma de llum al carrer de Prestabono, i van dir que la veritat que això s'arreglaria en un parell de dies o com a molt una setmana i portem ja. Hem tingut un contacte amb l'urbanitzador. La seva proposta seria per donar continuïtat a la pròrroga durant 2 anys més. Tot i això, abans de prendre i notificar als propietaris, realitzarem una reunió amb tots els propietaris afectats o dins del sector del País Salines per donar-los tota la informació, ja que la predisposició d'aquest Ajuntament és estar al costat del ciutadà, que estigui informat.
i recordar també als ciutadans que la proposta de suspensió es va notificar el mes de març, però l'aprovació definitiva al boletí oficial va ser al mes de juliol i aleshores el punt de caducitat de la proposta de suspensió del PAI compta a partir de juliol i no al mes de març. I respecte a la segona pregunta, informarem a serveis tècnics que consten acta d'esta obra que encara... Començar la llista de preguntes. S'ha acabat el monopoli. En fi, seguim. En primer lloc, volia preguntar-li si li consta, o més que li consta, per què s'està fent el control de pagament de taxes d'ocupació de via pública a terrasses als bars. I és una cosa que s'ha enquejat. Sí, s'ha demanat el rebut, quan de fet penso que al fer l'ingrés bancari ja consta que s'ha pagat. Aleshores, després si hi ha algun tipus de protocolar engegat per part de l'Ajuntament en quant a comprovar que s'ha pagat, però evidentment si se fa via bancària suposo que no cal ni comprovar-ho. En segon lloc, també volia plantejar una cosa que me van comentar també alguns veïns i afectats en el tema de les obres de les Angèliques, i és que hi ha veïns allí que han passat la revisió de l'edifici, però evidentment les obres del costat que vaig plantejar quan estava el senyor Tàrrega de regidor, què passaria si aquelles obres produïen algun tipus de malifeta als edificis del costat. Clar, ara se troben els veïns en què els toca assumir en ells aquesta reparació, però és que ha sigut via serveis tècnics de l'Ajuntament. I per això volia preguntar-li fins quin punt se deixa als veïns una mica en indefensió per una qüestió que hauria de respondre l'empresa que ha fet l'edifici de les Angèliques. Una altra qüestió molt preocupant pel vinarrosenquisme que comporta. Vaig veure que l'alcaldessa vinarrosenca de Benicarló va demanar al conseller d'Educació a l'Escola Oficial d'Idiomes. Tenim intenció des d'aquí, no d'obrir un debat en Benicarló ni res d'això, però tenim possibilitats també de poder-la demanar. És una qüestió que li plantejo. Que no han renovat el consenso o que no han pagat, és a dir, en concret, li puc dir la xifra, 45 terrasses presentaven anomalies en estos aspectes. És veritat que en molts casos no n'hi havia, diguem-ne, dolo, sinó només tardança en anar a renovar la terrassa. Vull dir que vull que quede clar, però encara que no ho parega, n'hi ha terrasses i algunes històriques que no han pagat mai, o que no han pagat quasi mai, o que s'han donat d'alta este any però deuen les terrasses dels anys anteriors. O sigui que encara que no ho crega i que siga una cosa que pareix que està tan visible i tot això, un cert control. Sí, m'agradaria, i ja ho compartiré personalment amb vostès, estem dissenyant un sistema paregut al que n'hi ha ja en moltes ciutats, per el qual la dimensió de les terrasses i la cèdula d'autorització estaria dins del propi establiment i, per tant, a l'abast de la gent o de l'enginyer quan passarà per allí. Igualment, com sap, igual que està, per exemple, a la plaça de Sant Agustí, les marques al paviment, hi ha el projecte de fer-les en alguns altres llocs on s'ajunten moltes. El segon tema, si li pareix, li desviaré al senyor Valls. Les obres de l'edifici on està emplaçat l'antic edifici de les Angèliques, hem consultat als serveis tècnics respecte a quina possibilitat a l'Ajuntament de requerir uns danys d'uns tercers, i la resposta va ser clarament que en aquests casos en què els danys són produïts per tercers i produïts per aquesta empresa constructora que realment està fent les obres, doncs ha de ser els propis veïns els que han d'interposar al jutjat de Vinaròs una demanda civil respecte als danys que puguen sofrir. L'oficial d'idiomes, com vostè sap, ve de molt llarg, que en aquests moments l'aulari provisional que n'hi ha, que està al Leopoldo Querol, és subsidiari del de Benicarló i de Castelló. En tots aquests anys no ha hagut la possibilitat d'oferir una construcció pública que puga acollir aquesta escola, però el director general de Política Lingüística, Rubén Trenzano,
en dos possibilitats que he tingut de parlar amb ell en un viatge que va fer aquí a Vinaròs on li van plantejar aquest tema. Jo la veritat és que contra el que creuen alguns me passa que moltes gestions les faig sense fer-me la foto perquè se m'oblida, no perquè no cregui que és important ni per ocultar-ho, però no tinc això i me passa moltes vegades que me diuen que has anat a parlar amb tal secretari i la foto? Dic, pues no sé, espero que l'hagi fet ell i la puguem rescatar d'internet perquè entonces, i la segona vegada que vaig poder reunir-me en ella en València vam abordar aquest tema com alguns canvis que segurament potser vostè coneix que s'han fet en el tema de la comissió del certificat de valencià i diferents qüestions de la Junta Qualificadora, perdó, si estem pensant que he tingut un lapsus, i aleshores li vaig plantejar aquest tema. Ell me va dir, independentment de les peticions, que estan fent un nou disseny del model d'ensenyament de les llengües i de potenciació de les llengües i que no estarà tan basat en que n'hi hagi només uns aularis molt oficials, sinó en la possibilitat que a partir de l'aulari principal de Castelló n'hi hagueren més possibilitats de difondre de manera real les llengües modernes